Quan es va anunciar el rodatge de La vida és bella, va haver-hi protestes en la comunitat jueva italiana. Roberto Benigni, el director, es va reunir amb els representants d'aquesta comunitat. Va permetre l'assessoria d'alguns supervivents d'Auschwitz per assegurar la veracitat i el respecte amb el que es parlava de l'Holocaust. Nova York, 1971. Després dels cèlebres dies com un dels fotoperiodistes més venerats de la Segona Guerra Mundial, Eugene Smith se sent desconnectat de la societat i de la seva carrera. La revista Life l'envia a la ciutat costanera japonesa de Minamata, la població de la qual ha estat devastada degut a l'enverinament per mercuri. Resulta temptador donar ja per perduda el biopic periodístic, rebutjar-lo per formulístic, per moralista, per encapsular la gran complexitat d'allò real sota la forma d'una cadena narrativa d'èpica prefabricada. Tampoc el fotògrafo de Minamata es salva de reproduir monòlegs de sobreconeguts, en aquest cas, d'una possible redenció pel fotògraf de la revista Life, Eugene Smith. La narració no emociona. Tot està sobreactuat, exagerat. Resulta difícil trobar alguna gota de realisme. Pot ser que la pel·lícula d'Andrew Levitas tingui masses escrúpols per replicar l'impacte de la història original. O pot ser que la figura de Johnny Depp, ebri i atrotinat, sigui ja de per si un signe massa real per commoure de forma alguna. No obstant, el paper de Johnny Depp pot ser una de les millors caracteritzacions que s'han vist en els últims anys. Intens com Depp, deuria ser Eugene Smith, una persona a la que molt pocs aguantaven. L'actor estatunidenc és la peça que manté a flot la pel·lícula.